Anit va tindre lloc la gala de cloenda de la tercera edició del Festival de Curtmetratges Calidoscopi 2014 a l'Auditori Municipal de Cullera. L'acte va servir per homenatjar la figura del director Mariano Barroso per la seva entrega i dedicació al món de la cultura. Muy, muy emocionado, muy agradecido y, muy, y más que sea aquí en una ciudad con este festival impulsado por esta gente tan entusiasta y tan cinéfila y tan amante del cine, pues un privilegio, ¿qué voy a decir? Es que veo que el festival va creciendo en progresión geométrica de un año al siguiente y veo que, bueno, que poco a poco pues se va afianzando. Ha habido 400 y pico cortos participantes y la verdad que el nivel es un nivelón, por los que hemos visto, pues es un nivelón. La verdad que me imagino que poco a poco, en poco tiempo, se irá convirtiendo en un festival de referencia de cortometrajes. El festival va lliurar un total de 14 premis, incloent premi a la millor actriu, actor, producció i direcció, entre d'altres. El premi al millor curtmetratge documental va anar per a l'Alfombra Roja, de Manu Fernández i Josu López. Cuerdas, de Pedro Solís, va aconseguir guardonar-se com el millor curtmetratge d'animació. I, finalment, Mariano Barroso va entregar el premi al millor curtmetratge de ficció, que va anar per a l'obra Pipas, de Manuela Moreno. Julio Martí, director del festival, va agrair la col·laboració de Barroso al festival i la bona acollida dels espectadors que omplin les butaques any rere any. El balanç és molt positiu perquè en 3 anys només estem multiplicant any darrere d'any l'assistència de la gent. La qualitat dels curts és meravellosa. S'han presentat 425 curtmetratges de tot l'estat espanyol, s'han seleccionat 41 per a secció oficial i la qualitat ha sigut fantàstica. Heu vist ja els aplaudiments de la gent després de veure els 3 guanyadors. La valoració és totalment positiva. Una nova edició que consolida aquest jove festival de curtmetratges en la nostra localitat. Un festival per a promoure la cultura, ja que, com afirma Julio Martí, aquesta no és ningú capritx, sinó que n'és un bé necessari per a fer-nos créixer com a persones.